Doncs el futur és una comèdia de ciència-ficció. És una comèdia organitzada amb escenes independents que comencen remuntant-se 3 generacions cap al passat, allà com cap a principis del segle XX, viatgen a través de la generació dels nostres avis, dels nostres pares, nosaltres mateixos, i a partir d'aquí comencen a projectar-se progressivament cap al futur, convertint-se en una escena, doncs, en una obra cada vegada més allunyada del nostre present i donant cada vegada més espai a aquesta ciència-ficció que neix una mica de les projeccions, les pors, els reptes que nosaltres ara mateix tenim de cara al nostre futur que tenim per davant. En aquest format de comèdia, el que l'obra intenta... O sigui, la tesi que l'obra defensa és que, sens dubte, tenim per davant grans reptes, tenim per davant problemes que aniran apareixent, però hem intentat evitar en tot moment aquesta mena d'addicció a la distopia que patim, no? Que patim i que podem veure cada vegada que anem al cinema o obrim el catàleg de Netflix. Sens dubte, l'obra creu que tenim per davant grans reptes, que tenim per davant problemes, però que també potser una part d'aquests problemes s'aniran solucionant, potser al solucionar aquests problemes en generarà de nous, potser hi ha un espai per l'esperança i fins i tot pel tímid optimista, pel tímid optimisme, o si més no pel sentit de l'humor, de pensar que sí, que ens haurem d'enfrontar a problemes que són cíclics, que van apareixent, a nous problemes pels que no estem preparats, però que d'alguna manera la humanitat sempre ho ha fet. I que per què no atrevir-te a pensar que puguem anar millor? No? Vull dir, per què no creure que potser la gent que viurà 100 anys després de nosaltres viurà millor i del que hem viscut nosaltres i entendrà unes coses que nosaltres no hem sabut entendre. L'obra, tot això ho fa intentant fugir també de posicionaments pretensiosos i d'absolutismes, perquè passa per escenes familiars, escenes de parella, escenes de personatges estranys que es coneixen del no-res, i aleshores la Úrsula K. Le Guin sempre diu que parlar del futur no és res, perquè el futur no és res. Aleshores, en aquest parlar del futur, al final estem parlant de la família, estem parlant de com tractem els nostres éssers estimats, com ens vinculem, què som, qui volem ser. Simplement anem agafant aquestes preguntes i les passem a escenaris de ciència-ficció que ens permeten, doncs això, especular sobre quin futur tenim per davant i també reflexionar sobre com estem vivint el nostre present. Durant el procés de creació una cosa que va ser molt important va ser, quan encara no sabíem què estàvem fent i ens estàvem aproximant d'una manera molt intuïtiva, va arribar a les nostres mans un text publicat a principis del segle XX, si no recordo malament l'any 1900 o 1901, que és una sèrie de pronòstics fetes per experts i científics sobre com seria el segle XX. Com és aquest document vist a dia d'avui, més de 100 anys més tard? Doncs per una banda veus que hi ha alguns encerts i molts pronòstics erronis. Aleshores, aquest pensar que la majoria de pronòstics que es van fer fa 100 anys han sigut equivocats, també ens ajuda a col·locar-nos en una posició una mica humil de cara al nostre futur. És a dir, no tenim ni idea de què tenim per davant. Podem fer les nostres projeccions, els nostres pronòstics, però en el fons parlen més de les pors que tenim que del que realment sabem sobre el que tenim per davant. Per altra banda, la mirada cap al passat moltes vegades és empoderadora, perquè serveix per veure que els nostres avis també van patir grans reptes, també van patir grans problemes, i el simple fet de recordar amb quines estratègies es van enfrontar aquests problemes i quines d'aquestes estratègies van fallar i quines estratègies van funcionar, ens permet fer-nos aquesta pregunta de amb quins passats volem emparentar-nos per decidir quins futurs volem construir, no? I jo crec que, això, sempre ho dic, la meva mare sempre m'ho deia, que la imaginació sense memòria no serveix per res i que només podrem anar endavant si ens en recordem de com hem arribat fins aquí.